escolteu-me, som un poble totalment acomplexat i només cal que ens mirem a nosaltres, però només cal que mirem els nostres polítics, i en 20 anys el retrocés ha estat bestial i en altres llocs això no ha passat i tenen la valentia de dir el que són, no? I tu vas al País Basc i aquests moderadets autonomistes et diuen: jo soy nacionalista, soy del partido nacionalista vasco, i els és igual si els diuen nazis i els és igual si els diuen el que sigui, vale? I tu vas amb els altres, els de l'altre costat, i diuen: jo soy abertzale, i abertzale vol dir soc un patriota basc. Vosaltres us imagineu qualsevol polític català, sigui de Junts per Catalunya, d'Esquerra o de la CUP, sortint a l'avantguàrdia i el titular dient: jo soc un patriota català? Oi que no us ho imagineu? Doncs això és el gran retrocés a nivell conceptual que no l'hem sabut aturar. I volia dir una altra cosa, però ja no me'n recordo. Quan començo no... Si hi ha cap nazi o patriota a la sala que vulgui dir la seva, o que no estem tan gardats... No, perdona, m'ha vingut al cap. L'altra cosa, fixeu-vos si estem fotuts amb tots aquests 10-15 anys de procés, el que ens ha llegat el procés, que si tu avui dia dius: ostres, tu, el primer que hem de fer és aplicar la immersió, el primer que hem de fer és fer complir la llei 1/98, el primer que hem de fer és autonomista, ets un autonomista, aquí el que hem de fer és declaració unilateral de la independència, que jo coneixent el poble català, a la que hi haguessin 4 pinyes em penso que la meitat s'anirien corrents cap a casa, però bueno, molt bé. És a dir, tu ets pragmàtic, és a dir, vols operar sobre la realitat i et diuen autonomista, i els que no operen sobre la realitat, ells són superindepes. I dius: no, perdona, tu ets un contrarrevolucionari, perquè la realitat només es modela operant-hi i canviant-la. Per tant, en aquest sentit, hem de canviar la nostra mentalitat. I veig que hi ha molt poca gent que sigui pragmàtica en aquest país. I per tant ens han fet aquí una trampa conceptual molt bèstia. I l'última cosa, i ja estic, és... Sí, però ara sí, ara és de debò. Diem: ostres, no, és que només la independència jo també la vull, és molt important. Però fixeu-vos un exemple: Bielorússia és un país independent i és un país que està russificat. Per què? Perquè tenen una independència administrativa però no tenen una independència espiritual. I la independència espiritual és ara, la podem individualment o col·lectivament tirar endavant ja, no cal esperar la independència. O heu sentit molta gent: ostres, els andorrans són independents, però que fotuts que estan, no? Amb els residents que hi porten 30 anys, ells canvien igual de llengua, diglòssia igual que aquí, tenen independència administrativa però no independència espiritual o com en vulgueu, o mental. Per tant, el nostre principal cavall de batalla és la independència mental i espiritual, i si a més ens acompanya l'administrativa, millor. I penso que com més aviat ens independitzem mentalment, més aviat tindrem l'administrativa, no al revés, és l'ordre invers el que ens diuen.